L'inici de l'any 2022 ha portat uns molt bons resultats a Catalunya en les variables fonamentals del mercat immobiliari, amb una intensificació tant pel que fa al nombre de compravendes amb 25.189 operacions com el comportament de preus amb un increment interval mig del 3,7%. Davant l'escenari inflacionista en el que ens trobem, molts ciutadans han percebut el mercat immobiliari residencial com una possible cobertura d'aquesta inflació, donat que la rendibilitat mitjana de lloguer d'habitatges es situa aproximadament al 4%. Si a aquest fet li sumem la recuperació de la mobilitat internacional, aproximadament el 12% de les compravendes són d'estrangers, així com que molts compradors s'han volgut anticipar a les anunciades pujades de tipus d'interès, podem entendre millor aquests resultats. El que sí podem destacar és que s'ha notat una intensificació en quant al ritme de creixement de preus, fet que es deu a que seguim amb una demanda molt alta. En escenaris amb alta demanda, en un primer moment els preus pugen, però després es produeix l'efecte contrari, ja que una pujada forta de preus redueix la demanda, ja que no tots els compradors potencials podran arribar a assumir els nous preus. Un altre fet que provoca increments de preus és el descens en l'oferta d'habitatges. Hem observat que al mes de març de 2022 el número d'ofertes d'habitatges a la província de Barcelona era de 84.372, suposant una variació interanual negativa del 10,4%. Mentrestant, a la mateixa província de Barcelona i durant el primer trimestre de l'any s'ha registrat un preu mig de 2.654 euros, suposant una variació interanual positiva del 3,3%. En el mercat de lloguer ens trobem en una situació de descens brusc en quant a l'oferta de pisos, ja que quasi en un any hem passat d'una oferta de nivells propers als 40.000 habitatges a estar lleugerament per sobre dels 20.000. Aquesta disminució de pisos en lloguer està comportant tensions entre l'oferta i la demanda i empenya els preus cap amunt. Si ens fixem en el mercat hipotecari, veiem que està creixent a un ritme equilibrat amb el mercat immobiliari. Tot i els augments de preus dels pisos dels últims anys, el rati d'endeutament per metre quadrat es situa en 1.726 euros metre quadrat, lluny dels màxims històrics de 2.634 euros metre quadrat. També trobem bones xifres les dades de percentatge de salari que es destinen a pagar la hipoteca, que actualment és d'un 31,71%, davant del 59,72% quan existia una bombolla immobiliària. En resum, podem dir que ens trobem davant d'un excel·lent trimestre en quant a resultats, però que també ens avisa dels possibles factors de risc que hem de tenir en compte de cara al futur i que poden condicionar el creixement equilibrat de l'actual cicle. Aquests factors són la intensificació de la pujada de preus, la falta d'oferta d'obra nova a causa dels increments de costos i la falta de sòl, les tensions existents entre l'oferta i la demanda de lloguer, les pujades del tipus d'interès i, per últim, la inflació. Per accedir a una informació més completa i detallada de l'exposat, us convidem a visualitzar els informes que trobareu al link que està a la descripció del vídeo.